Carme. Heu quedat aquí darrere. Noves tecnologies, gerent del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, director general del Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional, autoritats, amics i amigues. Ens hem reunit aquest vespre per celebrar l'inici dels actes de la 25a Diada de la Puntaire. La punta és una activitat important a la nostra vila, una artesania que ens ha donat a conèixer i de la qual som un referent al nostre país. Ara fa 25 anys, el director del Museu Marès de la Punta, el senyor Jordi Palomer, va decidir tornar a fer visible un art i una artesania que semblaven oblidades. La Riera d'Arenys de Mar es va omplir de puntaires. Aquella primera diada va ser l'espurna d'un moviment que ara s'ha estès a tot Catalunya i que aquest any celebra 25 anys d'història. Abans de continuar aquest acte, voldríem demanar la paraula de la senyora Susana Mir, regidora de Cultura de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Susana? Alcalde, regidors, autoritats, amics, amigos, dear friends, bona tarda, buenas tardes. Avui, la nostra vila obre les portes a tots aquells que d'una manera o una altra estimem les puntes. L'acte que ara encetem no és només la inauguració oficial de la 25a Diada de la Punta, coincidint amb els 25 anys de la fundació de l'Associació Catalana de les Puntaires, sinó també, molt especialment, l'homenatge a tots aquells arenyencs i arenyenques que ja fa molt de temps que treballen i lluiten per promoure, conservar i difondre aquesta variant del teixit entre l'art i l'artesania. Gràcies per fer que l'estat de salut d'aquesta artesania i que la seva projecció a l'exterior sigui cada dia més i més gran. El primer homenatjat a la nit, com no podria ser un altre, és Jordi Palomer i Pons, enginyer tèxtil vinculat durant molts anys a l'Escola d'Enginyeria Tècnica en Teixits de Punt a Canet de Mar, de la que va ser director. Director del Museu Marès de la Punta d'Arenys de Mar des de la seva inauguració l'any 1983 fins a la seva mort l'any 1999, va ser autor de diversos llibres sobre el tèxtil i les puntes. L'any 1988 va organitzar la primera Diada de la Puntaire i el mateix any va fundar l'Associació Catalana de Puntaires, de la qual va ser president els primers anys. L'any 2006, l'Ajuntament el va nomenar fill predilecte d'Arenys de Mar. Li demanaríem a la senyora Maria de Cervelló Palomer, germana de Jordi Palomer, s'acosti a l'escenari a recollir el seu obsequi. La següent persona en rebre el reconeixement de la Vila d'Arenys de Mar és la col·laboradora durant molts anys de Jordi Palomer, la senyora Lola Cimarro Kaiser. La Lola Cimarro s'incorporà a treballar al Museu Marès de la Punta d'Arenys de Mar des de la seva inauguració l'any 1983 fins que es va retirar. En col·laboració amb en Jordi Palomer va organitzar la primera Diada de la Puntaire i va fundar l'Associació Catalana de Puntaires. Autora del llibre El Ret Fi, català o puntes d'Arenys, juntament amb Núria Marot, ha fet diverses conferències sobre puntes. En l'actualitat és la presidenta de l'Associació de Puntaires Flor d'Alba d'Arenys de Mar. Demanem a la Lola Cimarro que s'acosti a l'escenari. Una de les nostres mestres artesanes, Núria Adela Marot Díaz. Va aprendre a fer puntes amb Rosita Artigas d'Arenys de Mar i amb els anys va aprendre diverses tècniques de puntes. Especialitzada en ret fi, ha impartit cursos d'aquesta tècnica a diversos indrets de tot Espanya a través del seu taller i els seminaris organitzats des del 1992 fins al 2009. Autora del llibre El Ret Fi català o puntes d'Arenys, amb Lola Cimarro, ha col·laborat també en el llibre Point Ground Lace, l'any 2007. L'any 2006 va ser nomenada mestra artesana. Núria Marot, sisplau, si es vol acostar a l'escenari.
aprofitar aquest moment i aquesta oportunitat per agrair a les persones que han estat al meu costat i tots els reconeixements que he rebut al llarg de la meva trajectòria curta però intensa com puntaire professional. Un especial record a Jordi Palomer. Ell insistí perquè em dediqués a la difusió i ensenyament de la tècnica del ret fi o punta d'Arenys, desconeguda aleshores per moltes puntaires. Al senyor Josep Maria Pons i Buri i a la senyora Lola Simarro. D'ells vaig aprendre la història i la investigació. A les senyores Carme Mestre i Cati Giral, que en l'any 1994 em van fer el primer curs de juliol i el vaig seguir fent durant 15 anys. A les 11 professores que he tingut de diferents tècniques i molt especialment a Magdalena Palau. A totes les alumnes que han participat en els cursos que he impartit. Arenys de Mar, Taller Cinera, Museu Marès. A Barcelona, diferents entitats. Els internacionals de Xàbia, Astúries, Màlaga, Galícia. A les 3 associacions a les quals he format part i ha sigut una molt bona experiència. A la meva família, en especial, molt especial, a la meva mare i al meu marit. A tots, moltes gràcies per tot. Treballem en aquesta línia i voldríem comptar amb el seu suport. En nom de l'Associació Catalana de Puntaires, moltes gràcies per el guardó que tinc l'honor de rebre en aquest acte. Estem ja al final de l'acte, el senyor alcalde va fer el seu parlament, però abans volem donar les gràcies molt especialment a dues persones que són puntal del que serà aquest cap de setmana i que l'organització vol també que tingui el seu reconeixement. A la Neus Ribas, per la tasca que des de fa anys, no només en conservar i difondre el fons del museu, un dels més importants d'Europa, sinó també per promoure constantment l'activitat de la puntaire del poble. Neus, pots anar pujant. I a una curta, com a representant de les noves generacions de puntaires, a banda de futura experta i mestra, esperem que la tècnica del ret fi, aquesta punta tan típica dels nostres Arenys, el de mar i el damunt, que ningú s'enfadi. Felicitats. Mira que
tenim germans. Sí, molt gràcies, ara. Pere Carles qui és? Va dir que sí, que bordaves tu. Sí, la seva cunyada. Maria. No sols una mica de raper.